Benvinguts i benvingudes a l'acte del 40è aniversari de la Fesoga. Aquí ens acompanya la senyora Conxeria, presidenta de la FESE, l'Albert Casellas, president de la Fesoga, la senyora Esther Franquesa, directora general de Política Lingüística, i el senyor Joan Ramon Ruiz, director general de Protecció Social. Nosaltres moltíssimes gràcies per assistir en aquest acte que per nosaltres és molt important, gràcies a les persones que estan al meu costat també. Un dels nostres objectius que tenim de sempre molt clar és vetllar per la nostra federació, que avui celebra el 40 aniversari també. És molt important a vegades fer una mirada al passat i veure què és el que les situacions que s'han viscut, les complicacions, els moments durs, les dificultats que ens anem han anat trobant aquí com a col·lectiu de persones sordes aquí a Catalunya. Abans no tenia pràcticament de cap llei lingüística, de cap llei que ens podia ajudar a poder accedir a la societat. Però bé, es va posar la llavor i ara tenim un arbre força frondós, tenim una entitat que hem de seguir cuidant, hem de seguir lluitant, hem de seguir treballant pels nostres objectius, però sempre en benefici del nostre col·lectiu, de les persones sordes, pel dret com a qualsevol altre ciutadà. Gràcies a les ajudes dels governs que hem tingut al nostre costat de sempre, hem anat podent crear lleis que agraïm eternament tot això i comencem a tenir moltes coses que hem d'anar aplicant a la realitat. Hem de continuar 40 anys més, si cal, lluitant per al nostre col·lectiu, per la nostra entitat també. Podríem parlar que la FESOG, la federació, per nosaltres és molt estimada per totes les persones sordes. Som germanes totes les federacions i a Catalunya fem bon dia així. Primer de tot, felicitats a la Federació de Persones Sordes de Catalunya per tots aquests anys. Fem la mirada enrere i podem veure que gràcies a la democràcia fa molt de temps es va poder crear totes aquestes federacions. De fet, la primera va ser la federació d'aquí de Catalunya i posteriorment es van començar a crear la resta de federacions de les comunitats autònomes. La confederació això ho té molt clar i hem vingut aquí sempre que venim aquí a Barcelona. És motiu d'alegria perquè gràcies a la federació, la confederació estatal ha pogut crear, col·laborar, lluitar juntament amb totes les federacions. Però és que tot es va encertar pràcticament aquí a Barcelona, a la ciutat de Barcelona, que veníem els presidents d'ençà a reunir-nos per poder gestionar totes aquestes coses. I per això és motiu de celebració, motiu de tenir aquesta xarxa de federacions a tot l'estat. Hem de continuar lluitant i gràcies a aquests moviments que s'han fet al passat fins ara i aquest 40 aniversari crec que és motiu força important per demostrar que hem de continuar lluitant, lluitant pels nostres drets, per les persones sordes, les persones sordes d'aquí a Catalunya, que ja van lluitar el seu dia. Cal trencar més barreres de comunicació, més barreres d'accessibilitat i demostrar a totes les federacions la lluita que s'ha anat fent fins ara. A cada poble, a cada ciutat, a les administracions d'aquí de Catalunya, veure que les persones sordes treballem, parlar de l'educació, parlar de l'ocupació, parlar de tots els àmbits de la vida de qualsevol ciutadà. Formem part del col·lectiu de discapacitats, hem patit molt al llarg d'aquests anys i hem de lluitar per aquesta accessibilitat, per aquesta igualtat, lluitar pels serveis. Podria estar present en la celebració d'aquest aniversari de FESOCA, de la Federació de Sords de Catalunya, membre, com és, de la Confederació Estatal i del COCARM, el Comitè Català de Representants de Persones amb Discapacitat. Sobretot volíem felicitar-vos per una trajectòria de 40 anys, una trajectòria ja molt considerable. Són 40 anys de representar diverses entitats, com a federació, diverses entitats, algunes d'elles molt
amb moltíssima antiguitat, amb unes passant dels 75 anys cap als 80 anys de servei a les persones sordes, i en aquest sentit d'oferir des de la Federació i des d'aquestes entitats serveis tan essencials com el que s'ha referit a la presidenta de la llengua de signes, en aquest cas de la llengua de signes catalana, el suport a la inserció laboral, importantíssim en aquest col·lectiu, i en general de l'atenció a persones sordes i a les seves famílies també. Liaga, com a representant, especialment dedicada a promoure la llengua de signes catalana també amb nosaltres, i agrair també a les persones que l'han precedida en aquesta relació. Us felicito per aquests 40 anys de treballar intensament i també per fer-nos treballar el govern i el Parlament. Jo crec que aquesta és una de les grans, grans sorts que tenim en aquest país. Que soca empeny i empeny el govern i empeny el Parlament perquè empeny la societat. I jo crec que aquesta és la celebració més gran que podem fer, treballar plegats amb una finalitat, que és que vosaltres representeu a totes les associacions que conformen FESOCA, però representeu sobretot a totes les persones sordes perquè tinguin, perquè adquireixin la plena integritat a la societat, perquè tinguin una participació amb tota la plenitud que ha de tenir una persona, i a més que ho feu amb la llengua de signes catalana com a vertebradora principal de la comunicació entre la comunitat. Jo volia... Molt bé, ja hem donat inici i ara a continuació veurem un vídeo de la trajectòria d'aquests 40 anys de l'entitat. Veurem els diferents presidents, expresidents que hi ha hagut d'aquelles tasques. Hola a tots i totes. Salutacions a les associacions de persones sordes de Catalunya. Jo volia explicar-vos què és el que vaig fer en un passat, en el meu passat. Però abans de res vull manifestar el fet de que se celebri el 40 aniversari de la Federació de Persones Sordes de Catalunya. Estic molt content al respecte i veig molt els avenços que ha fet. El que nosaltres vam fer en un passat amb el senyor Calafell, amb alguns membres de la nostra comitiva, ho vam fer amb molta il·lusió. Vam fer una diada l'any 1979, que va caure en un dissabte, i vam fer unes petites activitats esportives. Volíem fer culturals, però per motius del delegat de cultura no va poder ser. Però sí que ho vam fer gràcies a la fe de vida que se'ns va otorgar. Quan van ser eleccions, es van presentar dues persones en aquella època i jo vaig guanyar la presidència. Vaig complir el meu mandat durant els meus 4 anys que em pertocaven, del 1979 fins al 1984. Vam organitzar el primer campionat de Catalunya, un campionat esportiu, i el cultural el vam haver d'endarrerir. Quan es va celebrar el segon campionat, vam poder celebrar
finalment el primer de cultura. En aquella època no hi havia subvencions de la Generalitat de Catalunya. Nosaltres fèiem diferents tipus de sorteig, com televisions, cotxes, i així ens permetíem poder cobrir les despeses que teníem. Finalment, amb la Generalitat de Catalunya vam poder aconseguir una subvenció per poder disposar de DTS i de telèfons de text. Gràcies a aquestes ajudes, subvencions que vam aconseguir, vam poder fer aquests tipus de coses. No eren grans subvencions, simplement eren justament l'import que necessitàvem per poder treballar i seguir fent aquestes gestions. Vam poder deixar les rifes de costat i vam començar a funcionar gràcies a aquests tipus d'ajudes i subvencions. Cap a l'any 84 ja vam tenir diferents trobades amb la Generalitat i vam sol·licitar la presència dels intèrprets de llengua de signes, ja que les associacions necessitàvem aquest perfil professional i previ estudi es va poder aconseguir. També vam poder centrar-nos i encetar la llengua de signes catalana, però just en aquest any jo vaig finalitzar la meva presidència. A l'any 84 també fèiem diferents activitats teatrals també, o fèiem entrega de diferents obsequis com telèfons de text, faxos, etc. Hola! Hola, amics! Jo me'n recordo de la meva etapa com a presidenta de la FESOCA. Vaig començar l'any 1984 fins a l'any 1990. Van ser 5 anys, tot i que el primer any va ser una espècie d'any provisional, ja que per l'assemblea extraordinària que va organitzar en senyor Calafell va haver un any provisional que després va tot engegar bé i per tant vaig continuar la resta dels 4 anys. En realitat, a l'Estatut Antic, la presidència tenia una vigència de 5 anys. Jo vaig reformar perquè en fossin 4 i a partir d'aquí ja ha sigut de 4 anys. I també vaig fer altres canvis a l'Estatut. I me'n recordo moltíssim d'un record que tinc gravat a foc a la ment, que és sobre la llengua de signes. I l'inici em focalitza sobre aquest tema, ja que abans no hi havia res, no s'havia fet res abans explícit sobre llengua de signes catalana. Llavors, a la CENSE, amb el senyor Juan Luis Marroquín, vam pensar què podíem fer, ja que no hi havia res fet, no teníem tampoc idea. I també amb el senyor Félix Jesús Pinedo continuàvem sense tenir gaire clar què fer. Llavors vam contactar amb la senyora Àngels Vilaró, de la Generalitat de Benestar Social, i ens va recomanar mirar a Europa, mirar altres exemples que s'haguessin fet per a Europa, perquè el que nosaltres presentàvem era una mica fluix i necessitàvem una base més sòlida, però com no teníem experiència de res fet en llengua de signes, no sabíem què fer. Llavors vaig voler una mica aprendre de material didàctic, per exemple d'altres idiomes, com francès, un llibre, com ensenyaven, un diccionari en francès. Llavors vaig adaptar aquesta tècnica en intentar fer el mateix en llengua de signes, adaptant els fonemes doncs, en imatges per la llengua de signes. Llavors era un projecte que m'il·lusionava molt i que creiem que aconseguiria, però em vaig emportar un disgust perquè es va quedar aturat en jo acabar la meva presidència. Però a part, estic molt orgullós del que he aconseguit, ja que vaig plantar com unes primeres llavors, de les quals ara hi ha arbres molt frondosos i fruiters, del qual aquest fruit en podem ser beneficiaris ara. I ens quedem amb això que hem aconseguit. També me recordo sobre el tema de les associacions, sobre conferències, activitats, teatre, càmpings, i ens vam focalitzar molt en les associacions per ajudar-les. I tot i que no vam poder assolir tot el que les associacions
volien, em sento orgullosa de tot el que els vam poder ajudar i ha sigut una història meravellosa que no oblidaré mai. Moltes gràcies. Hola, de nou. Ara explicaré la meva segona vegada com a president de la Federació de Persones Sordes de Catalunya. Va ser del 1990 fins l'any 1994, durant 4 anys. Va ser la meva segona presidència i el que vam fer en aquella època va ser un departament de joventut on realitzàvem diferents activitats, gestionàvem diferents tipus d'events culturals, esportius. També vam crear la Comissió de la Llengua de Signes Catalana i vam aconseguir una subvenció per poder disposar dels aparells Teletext Amper. També, gràcies a una reunió amb la Generalitat de Catalunya, vam poder aconseguir que la televisió pública de Catalunya es pogués subtitular. S'havia de subtitular en català, tot i que ens costava entendre-ho, i vam acceptar que fossin els subtítols tal com ens van indicar. Posteriorment vam fer la primera trobada internacional, recordo, on es va fer un intercanvi on el jovent d'aquí de Catalunya va anar a Bèlgica. Després vam poder aconseguir un tipus de conveni, un tipus d'acord amb la Generalitat de nou i després vam continuar fent les nostres activitats que acostumàvem a fer normalment. Es va aprovar, recordo, una subvenció on vam poder fer una trobada de persones amb sordceguesa i guies i intèrprets, i també vam poder fer una trobada, un altre intercanvi de gent jove on vam venir aquí a la ciutat de Barcelona. El que també acostumàvem a fer en aquella època era ajudar a les associacions a que poguessin fer subvencions i assessorar-les per tenir contacte amb la Generalitat. I just en aquella època, cap al 94, vaig acabar la meva presidència. M'acomiado de tots vosaltres. Hola! La meva etapa com a presidència va durar 12 anys, dividit en 3 períodes de 4 anys. La primera etapa, els primers 4 anys, va ser quan vam fer més creació de serveis. El servei d'intèrprets,
el Servei d'Atenció a l'Usuari Sord, la creació del Servei Laboral, el Servei d'Atenció Psicològica de la Fundació Vidal i Barraquer, la creació del Servei d'Intèrprets per secundària, per joves de secundària, batxillerat i universitat, la creació també del servei per fer la renta d'Hisenda a FESOCA, també la creació de professorat sord dins del cicle, a l'any 2000, ja que a tota Espanya eren els professors oïdors en els cicles, i aquí vam ser pioners en incorporar professorat sord en els cicles, aquí a Catalunya. També el servei d'intèrprets a les quatre províncies. Del més destacable seria el 20 aniversari de la FESOCA. Va haver moltíssim moviment, es va fer manifestacions a les Rambles de Catalunya, va venir el president de la CENSE i la presidenta de la World Deaf Federation de llavors, l'alcalde, també es va fer una rosada on van a participar 300 persones i déu-n'hi-do, hi havia moltíssima gent i va ser un acte que no oblidaré mai, és un gran record. També és molt important per les persones de sordes de Catalunya el moment en què es va canviar el logotip de la FESOCA amb un nou disseny i també el conveni que es va iniciar amb l'antiga ICAS, un conveni de col·laboració anual, de cara a que ja no calia demanar subvenció, sinó que seria un compromís fixe anual. També a l'any 2001 va ser l'any europeu de les llengües, on vam fer una gran exposició i vam convidar el molt honorable president de per llavors, Artur Mas, a la consellera de Benestar Social, Irene Rigau, al president del Parlament, a l'alcalde, i me'n recordo molt que va ser a Vila Olímpica amb una carpa que vam organitzar amb tota l'exposició i de més. Va ser una etapa molt bona, un any en què guardo molt bons records. També vam fer moltes manifestacions amb l'objectiu de visibilitzar i donar un cop d'atenció a la llengua de signes i a les persones sordes exigint els nostres drets i el reconeixement per millorar la qualitat de vida. D'aquests quatre primers anys destaquen totes aquestes creacions de serveis. La meva segona etapa de presidència va ser de l'any 2002 al 2006. També ens vam centralitzar molt en creació de serveis. Per exemple, es va crear el departament d'OMAT, el departament de formació, i es va fer la creació de material didàctic i la creació de web visual. També es va fer el centre de documentació de la comunitat sorda, que està dins de d'OMAT, i el Departament de Política Lingüística, que va ser quan va començar a tirar endavant. També el Servei d'Atenció a l'Alumnat Sord dins de secundària, batxillerat i universitats, el Servei d'Emergències del 112, el Servei d'Atenció i Ajudes a les Associacions, de cara a ajudar-les amb diferents gestions i tramitacions municipals, FESOCA va obtenir el certificat ISO. També es va crear la web institucional de FESOCA, una nova que no es tenia fins ara. També vam incorporar intèrprets en els serveis de les assegurances Zurich per facilitar-ne la comunicació. També es van incorporar intèrprets en les formacions ocupacionals. I des de l'any 2006, la residència Benviure de Sant Boi va començar a ser una residència de referència per a les persones sordes. Altres accions que vam dur a terme serien les jornades de salut mental, una exposició sobre la llengua de signes des de d'OMAT, activitats per joves com anar a esquiar. També es va adaptar al Fòrum de les Cultures, al Fòrum Universal, amb la incorporació d'intèrprets i adaptacions en llengua de signes.
també va ser el 25 aniversari de FESOC i es va realitzar un gran acte on van venir moltes autoritats i va ser un acte molt maco on s'entregaven per primer cop els premis Calafell i els premis Tortosa. També va començar el primer postgrau de la Pompeu Fabra vinculat al cicle d'intèrprets. Es va realitzar el seminari principalment de gramàtica de la llengua de signes. Vam fer compareixences parlamentàries per reflectir-nos a l'Estatut d'Autonomia. Es va aprovar i reconèixer l'Estatut amb l'article 50.6, ja incorporant la llengua de signes. També es van fer molts viatges per la gent gran. Es va dur a terme el quart campament no europeu, sinó campament nacional per joves sords, en el qual s'agrupaven moltíssims joves a l'escala i era un acte molt maco. I una segona edició del postgrau de la Pompeu Fabra intentant aconseguir el grau. I trobades per la gent gran i un seguit de moltíssimes activitats per focalitzar i visibilitzar les llengües de signes. La meva tercera etapa com a presidenta va ser del 2006 al 2010. Es va fer un desplegament d'educadores socials en algunes associacions. També el servei d'atenció a l'immigrant sord i a presons. També el servei de renta amb intèrprets a Girona. Disposàvem de dos cotxes d'empresa, un a Girona i un altre a Lleida, de cara que els intèrprets es poguessin desplaçar als pobles de les províncies. També la creació, finalment, del grau universitari de traducció i interpretació en llengua de signes catalana a la Pompeu Fabra, pioner en tot l'estat. La teleassistència, adaptada per a persones sordes grans, de cara a comunicar-se més fàcilment. Com a accions durant aquests anys, vam aconseguir que el Dia Internacional de les Persones Sordes es celebrés a l'espai del fòrum, amb teatre i altres activitats. També la compareixença al Congreso de los Diputados a Madrid pel reconeixement de les llengües de signes, l'espanyola i la catalana, les dues per les que lluitàvem i es va aconseguir aquest reconeixement. També el projecte de llei de política lingüística per la llengua de signes catalana i el seu reconeixement. També l'elaboració del Codi d'Accessibilitat per intentar cobrir totes les mancances que hi havia en llengua de signes. També les jornades estatals d'inserció laboral, celebrades aquí a Barcelona. També es va celebrar el 30 aniversari de la FESOCA i el centenari d'Àngel Calafell, amb un acte magnífic amb actuacions, entregant de nou els premis Calafell a polítics i a diputats. Va ser un acte molt memorable també. Finalment, el reconeixement de les llengües de signes catalana aquí al Parlament de Catalunya, on es van oficialitzar, i també el Congrés de la CENSE, que es va plegar aquí a Barcelona, en el que van haver molt assistents i va ser un gran acte. Tot això va ser durant aquests 4 anys i jo el que vull recordar i que no oblidaré mai són els treballadors de FESOCA. Tant la junta directiva durant aquests 12 anys amb els que vaig treballar, vaig estar molt contenta, molt a gust, va haver molta estima. És un gran record que m'enduc
També la junta directiva va treballar durant aquests 12 anys, tot i que els membres anaven canviant, i també el personal de FESOCA, tant intèrprets, la Joana, la Raquel, l'Anna, la Fanny, el Vicente, tots els treballadors es van dedicar a implicar moltíssim per aconseguir-ho tot i gràcies a ells, ja que jo sola no hagués pogut. Gràcies a tot l'equip que unit amb força va aconseguir que a tots els progressos que hem aconseguit estan junts. I ha sigut molt important aquesta unió, aquesta estima i me'ls estimo molt a tots. Hola a tothom, totes les persones sordes que han vingut avui aquí. El dia d'avui és el 29 de juny del 2019 i ha sigut una trobada amb moltes persones sordes que abans ja ens coneixem. Bueno, jo vaig ser president de FESOCA, ara no, perquè ara ja no sóc jove, ara sóc molt vell. Que de fet, us informo que avui és el meu cumpleanys, compleixo 79 anys. I va molt relacionat amb el dia d'avui, perquè vol dir que jo vaig ser president fa 39 anys que vaig començar i ara compleixo 79. I realment es veu que ha avançat i millorat moltíssim la situació de les persones sordes, però les seves necessitats, les seves lluites, encara falta. I és difícil i jo ho entenc, però falta valentia, perquè sí que es parla, però no hi ha gent valenta que protesti i que reclami. Es busca guanyar beneficis i també, però bueno, no sé, tema salut, hi ha lluita, però per les persones sordes és molt difícil, no? Falta valor, falta empenta i força. I es parla molt, però en realitat el tema d'ajudes no s'acaba d'aconseguir, no es pot corregir, llavors jo ho entenc. I bueno, avui en dia és un esdeveniment important que m'han convidat el president actual, Albert Casellas, i me n'alegro moltíssim d'haver vingut i d'haver vist tots els avenços. Esperem que tot vagi a millor i moltes gràcies a tots. Primer de tot, vull donar-vos l'enhorabona a FESOCA i a totes les associacions federades per aquest 40 aniversari. Significa que són 40 anys de lluita contínua i això és molt important, no? Que sigui un esperit unit, no? Per als drets en igualtat a la societat de les persones sordes. Drets en educació, drets socials, en accessibilitat, en diferents àmbits. I és molt important continuar lluitant, però encara no hem acabat, hem de seguir. I jo us felicito per aquests 40 anys.
en especial a l'associació fundadora de la federació, de qui em guardo un gran record, és en Calafell, ja que va ser qui va crear aquí a Catalunya la Federació Catalana d'Associacions, perquè siguessin protagonistes, era molt important de cara a la política, tot l'àmbit espanyol s'anava creant, però realment aquí a Catalunya va ser la primera federació que es va crear just amb la Constitució espanyola quan començava, el 1979, i ja després va ser quan es va crear Galícia, Madrid i la resta. Però aquí és un orgull realment ser, haver sigut jo expresidenta de la FESOCA amb la lluita que comporta, amb totes les persones que han format part, la junta directiva, els treballadors, els intèrprets, les associacions. Jo a tothom guardo un molt bon record i molta estima. Enhorabona per aquests 40 anys i esperem que continuï 40, 50 i 60 anys més. Moltes gràcies, no, per col·laborar en... i gràcies als presidents per la col·laboració i l'experiència que ens manquen. Ara donem pas a una conferència anomenada com es va i com es va iniciar la federació, les primeres llavors, les primeres experiències de cara. Però què hi havia abans de tot això? Abans de la creació de la FESOCA, què va passar? No? Perquè estem parlant d'aquests 40 anys, però hi ha dades molt curioses al respecte. El senyor Calafell, que no tenia barba aquí, estava molt jove, era molt jovenet, l'escut antic de la federació, de com era abans, i mireu, el podeu comparar amb l'escut actual, tota la diferència, el canvi. Aquesta creu de les quatre províncies que es va modificar posteriorment, ja que semblava com una creu d'un escut o partit polític, no semblava a Convergència i Unió una mica. I el van canviar, van modificar el seu disseny fins al que tenim en l'actualitat. Després explicarem el motiu. Jo i el senyor Àngel Calafell, aquí estem parlant del 1975, més o menys. Estem parlant de la situació a Espanya, acabava de morir, hi havia canvis al... dins del Departament de Política Lingüística, el Xavier Moral. Ell ens explicarà un projecte que s'ha fet sobre l'adaptació de la llengua de signes i CEP de 2010 a la llengua de signes catalana. Anys com pertoca, no? I aquesta és una festa que és una marca de poder compartir, com deia la directora, perquè s'ha fet molta feina, però també perquè a FESOCA doncs, ens impulsa a fer i ens va recordar, és la seva missió també, no? Però nosaltres també ho hem d'agrair, que de tant en tant ens recorda que s'ha de fer això, no hauríeu de fer això, no tenim això pendent, no? I això... Presentarem a la Delfina i a la responsable vocal de la política lingüística dins de la FESOCA. Ella ens presentarà un projecte que es tracta d'una pàgina web per conèixer el projecte anomenat Coneix Catalunya en Llengua de Signes. L'adaptació d'aquest projecte ha estat possible gràcies a la subvenció rebuda pel Departament de Política Lingüística de Catalunya. Per allà en coneixeu molts. Però sobretot agrair i donar les gràcies a la directora de Política Lingüística, que tenim un lligam i una col·laboració força estreta de totes les institucions. Moltes vegades és molt complicat poder tenir contacte. La veritat és que amb el Departament de Cultura en Política Lingüística sempre ens hem sentit molt atesos, molt propers, gràcies i en part pel bon funcionament que hem tingut per la difusió de la llengua de signes catalana,
el disseny dels nivells del MEP que hem anat treballant fins ara. Agraïm a la senyora Franquesa la seva col·laboració i esperem poder treballar i continuar treballant en aquests aspectes. Volíem presentar això que això nostre d'aquí de Catalunya, per la gent de fet d'aquí que viu a Catalunya, moltes vegades sí, som catalans, ens sentim d'aquí, fem la festa de Sant Jordi, sabem que la Diada de Catalunya és 11 de setembre, però moltes vegades no sabem el motiu, la tradició, no sabem la història d'aquestes diades, per exemple, les barres de la bandera de Catalunya, com van sorgir, la història de la llengua de signes, per exemple, aquí a Catalunya. Ara ho tenim adaptat en LSC. Tenim l'àudio, tenim en text, però tenim aquesta veu que està... La cultura catalana ha desenvolupat... Les lletres catalanes exemplifiquen aquesta vocació nacional i universal, la creativitat, Ramon Llull, la capacitat d'absorció de... A continuació donarem la benvinguda a la Marta Muñoz. La Marta és advocada i està dins de la Confederació de Persones Sordes com a assessora jurídica i defensa. Ella ens farà una conferència, una xerrada, sobre les lleis de la llengua de les llengües de signes i l'evolució d'aquestes al llarg del temps. Com a llengua de les persones sordes i també, clar, en aquesta llei és llengua natural, és pròpia de persones sordes i queda molt clar. I ens hauríem de sentir orgullosos d'haver aconseguit aquesta llei. Aquesta llei és que us voldria explicar, que té una llei molt rotllo, ja ho sabeu, però diguem que està dividida en dues parts. Es fa la llei estatal i dins d'aquests continguts tenen dos títols. Tenim un títol propi que és de la llengua de signes i l'altre títol d'accessibilitat, recolzament i medis, recolzament a la comunicació oral. Clar, el que ens interessa més és aquest, perquè és el que tot el que és l'accessibilitat, potser, perdó, el reintèrpret, si no teníem un vídeo, doncs us parlarem més profundament de tot aquest tema, que ara no tenim temps. Aquesta llei, 27-2007, diu que, clar, on podem fer servir aquesta llengua de signes? A tots els àmbits de la vida diària. Això vol dir en relacions amb les administracions públiques, que estan obligats a donar-nos accessibilitat, als béns i serveis, a la formació, a la feina, a la salut, a la cultura, a l'esport, al transport, a la participació política... Però clar, avui en dia no està aplicada al 100%. Encara hem de seguir treballant, s'han aconseguit fites... quines? Llavors us ensenyaré. Dir-vos que aquesta llei, doncs, té, aquesta llei sí que és, té transversalitat. I és perquè s'està lluitant. Volem que es pugui aplicar a tots els diferents àmbits. Com per exemple, no sé, es diria en l'àmbit dels transports. Els transports fa molts anys que existeixen i la llei de transports sí que existeix, però ens falta afegir la part de la llengua de signes. Amb altra llei, en la llei dels mitjans de comunicació, doncs ens falta afegir només la part de la llengua de signes. Volem ser transversals i estar present a tots els àmbits. Okay. Després d'aquesta conferència, arriba l'hora d'entrega de premis. En quedarem dos premis. El primer premi és el Premi Àngel Calafell. Àngel Calafell, aquests premis sempre van dedicats a persones, entitats i institucions amb l'objectiu, no, de treballar dins l'àmbit associatiu a favor de les persones sordes. Per treure aquest premi, de la meva presència, de la presidenta. Hola, jo sóc el president de Cercosord i m'han convidat des de FESOC, la Federació de Persones Sordes de Catalunya, en aquest 40 aniversari. I jo he guanyat el Premi Calafell, que me l'han entregat per la Bienal.
i la Bienal ja porta 34 anys fent-se. Em va ser una sorpresa quan Feso, que recordo que em va dir això, em va donar la bona hora per la Bienal, no? I motiu d'això, de tota aquesta història, perquè realment ha sigut el primer cop que es feia alguna cosa de teatre i fins ara ha continuat. Igual que era Cinema Espanya, era la primera i amb això està relacionat, així que moltes gràcies a Feso, que sempre ho recordaré. Moltes gràcies sobretot als socis de Cercosur, que sense el seu recolzament la Bienal no funcionaria. Gràcies per haver-nos seguit, a tots els socis. Adeu. No voy a tornar a marxar. Clar, no sé, imagineu-vos que imagineu-vos un rellotge. I en aquest rellotge tenim diferents peces. I gràcies a totes aquestes peces, el rellotge està funcionant. La peça principal és la Federació de Persones Sordes, perquè qui realment va començar a lluitar per l'educació va ser la Federació. I que és com a responsable de la llengua de signes catalana durant quasi, perquè abans no teníem aquesta llei de l'ESC. I no teníem cap educació en llengua de signes catalana. Era castellà, català, però com a llengua de signes no en teníem. I me'n recordo que quan em van contactar a treballar al CREDA, jo era responsable de llengua de signes catalana. Però no hi havia hagut cap formació, cap gramàtica, no hi havia. Jo no estava formada en tota aquesta formació. Hi havia una petita comissió de llengua de signes catalana i em va atendre molt bé. I vam poder col·laborar. I dos anys després es va crear el primer congrés de la llengua de signes espanyola. Em vaig sentir amb l'obligació d'anar-hi per poder empapar-me la gramàtica de les llengües de signes com a pròpia. I arrel d'allà es va crear un consell d'investigació en llengua de signes espanyola, llengua de signes catalana, que em van ajudar en la meva feina d'educadora. L'estic també molt agraïda a totes les meus companys de feina, amb tot el recolzament de les persones sordes, i gràcies a tot això he pogut ser qui soc. Sense aquell engranatge, jo finalitzar aquest acte demanaria la presència del senyor Albert Casellas i el senyor. De com es van fer totes aquestes gestions. Ens hem de sentir orgullosos com a col·lectiu de persones sordes. Les associacions de persones sordes són un referent dintre del món de la discapacitat com a moviment associatiu per la nostra trajectòria, la nostra col·laboració, la nostra complicitat i la nostra bona entesa que hem tingut. Hem respectat sempre les diferències entre tots, també a nivell europeu, en referència a la llengua de signes catalana, l'espanyola. No hi ha conflicte, ens respectem mútuament. Són diferents formes, són diferents vies de col·laboració. L'objectiu nostre és d'estar units entre federacions, entre associacions, amb la Confederació per marcar, inclús amb la EUDI, també amb la World Deaf Federation, que treballem en xarxa a nivell mundial pràcticament. Hem de defensar els nostres drets com a persones sordes, els nostres drets com a éssers humans, per la nostra llengua de signes, i lluitar per aquesta igualtat, que no hi hagi cap desigualtat, i cadascú en el seu color i en la seva forma. Gràcies a això, gràcies a aquesta trajectòria, tot això que tenim fins ara és un èxit. Ens hem de sentir orgullosos, hem de sentir orgull per la Federació, per la FESOCA, perquè hem construït una societat catalana, una societat espanyola, europea, molt forta, molt sòlida. Hem lluitat per lleis, per drets, gràcies a la democràcia, gràcies als nostres esforços, amb els nostres plantejaments, hem anat equilibrant tot al llarg de la nostra història. Hem donat eines, consells, i esperem que a partir d'aquesta federació continuï amb la confederació, continuem amb el respecte que ens tenim, aquest respecte mutu també, aquesta unió, aquesta solidaritat cap al col·lectiu de persones sordes. Sempre i quan estiguem units, sempre i quan treballem amb les associacions de Catalunya, intercanvi d'opinions, d'idees, discrepàncies i similituds, és igual, està tot dintre i crea aquesta unió també. Junt a la federació, un dels objectius principals és que totes les persones sordes
puguin viure bé, tinguin una vida digna, que no se sentin inferiors. I aquesta idea, jo venia de Calafell, aquesta idea amb el senyor Juan Luis Marroquín es va crear, i és per això que es va crear la Confederació, posteriorment les federacions, aquesta federació també. Aquesta federació, per a què serveix? Serveix per a tots nosaltres, i això no ho hem d'oblidar mai. La gent gran ho té molt identificat, se sent molt propera. Falta el jovent, els nens, les famílies, heu d'estar amb nosaltres també. Aquesta idea, aquest concepte de solidaritat, de garantia de drets i de dignitat de ser humà, és això que no podem oblidar ni deixar mai. Estimem a les federacions, la Confederació no està lluny, estem a Madrid, però estem aquí i estem junts. Estem junts, sisplau, estimem-nos els uns als altres i continuem lluitant amb molta força. Enhorabona la FESOCA per aquests 40 anys d'història, fins ara que ha sigut anys de lluita, de defensa dels drets de les persones sordes i de la llengua de signes catalana. Una gran enhorabona i sobretot agraïment a totes les persones sordes, sòcies de les associacions, ja que fins ara, gràcies a la seva col·laboració, solidaritat, recolzament i a tota la força en comú, ha fet que les persones sordes a Catalunya tinguin una vida millor comparada amb la història enrere. Així que fins ara, moltíssima sort, perquè també al crear-se la Federació de Persones Sordes, aquesta solidaritat, aquesta estima, aquestes col·laboracions tenien un objectiu molt clar, i gràcies a això és com el que s'ha arribat fins ara i amb el que s'ha de continuar. I que les persones sordes siguin conscients tant de Catalunya, d'Espanya, d'Europa, d'anar construint per un futur millor en què les persones sordes han de participar, també gràcies a la Unió del Món Associatut. Així que abraçades i salutacions a tothom. Acomiadament de tot el que ha passat al llarg d'aquest matí, també hi ha coses que coneixia, hi ha coses que no coneixia tant, hem après coses, hem viscut coses del passat, avui també, val a dir que hi ha coses molt interessants, que hi ha hagut canvis molt importants com a persones sordes, en l'accessibilitat, en la lluita dels nostres drets, en la búsqueda d'aquesta igualtat també. No ens hem de menysprear, mireu enrere, mireu 40 anys enrere, estava molt pitjor, la situació era molt més dura que ara. Anem millorant, però no gràcies a la FESOCA, anem millorant gràcies a les associacions, anem millorant el seu funcionament. La FESOCA funciona, treballa gràcies a vosaltres, a les associacions i a les persones. És important aquesta unió, aquesta col·laboració. Com ha comentat la presidenta de CENSE, és igual el color, ens hem de sentir units, hem d'estar units. Portem 40 anys funcionant gràcies a vosaltres també, però hi ha gent que porta molt més de 40 anys lluitant i treballant per això. Hem de crear aquestes cohesions, hem de crear aquestes unions i seguim d'aconseguir èxits. Les associacions i darrere els socis, les pròpies persones són les que donen recolzament a les associacions i aquests recolzaments polítics cap a tots. En resum, dir que esperem que a partir d'ara no hem de veure si la cosa sigui millor o pitjor. Hem de ser optimistes, hem de demostrar aquesta unió, aquesta col·laboració, aquesta solidaritat entre nosaltres. No veure aquí què té i què ens falta. Hem de treballar junts, hem de sentir-nos que estem dintre del mateix vaixell, que anem trencant i obrint portes, hem de continuar treballant, dialogant entre tots nosaltres i trobarem un tresor que és el que estem buscant, que és en benefici del nostre col·lectiu de les persones sordes. I per finalitzar, i per fer aquesta cloenda ja, que suposo que ja es comencen a fer soroll a la panxa, que ja veig que la gent assenteix i té molta gana, tenim a l'estorant aquí al costat. Moltes gràcies per venir, moltes gràcies a les autoritats per poder assistir a nosaltres, gràcies a la Confederació, als participants. Hola a tothom. Soc l'actual president de la FESOCA i em sento molt content, però molt content per nosaltres, per les associacions, per als socis i les persones sordes, ja que tenim un objectiu comú i ha sigut el que ha fet que arribem ara als 40 anys. Però el mèrit no és a l'actual junta d'ara, perquè nosaltres ara mateix no tenim cap valor. No és just, sinó que el que és just, el que realment ha tingut valor, són tots els expresidents que ha hagut els anys anteriors. Han hagut, sí, que alguns l'han repetit, però ells sí que tenen valor i han demostrat la seva feina fins ara, ja que s'ha vist tota la seva trajectòria i han continuat. Sense la feina d'ells no estaríem l'actual equip. Llavors s'ha de mirar enrere tota la feina, treure'ns el barret
I jo era petit quan va començar tot, però bueno, un cop ja entres en tot sí que veus com funciona. I la junta actual tampoc estarem per sempre, vol dir que aviat acabarem i s'haurà de fer una nova generació, per al que jo demano a tots consciència i solidaritat, a treballar junts per al benefici de tots. I això és el que devem fer, pensar-ho bé per a un futur, estar units i continuar amb força amb la comunitat sorda de Catalunya. Gràcies i abraçades a tothom, ens veiem.